aquesta festa ha anat lligada a l'art i a la cultura. Un recorregut cultural que va finalitzar a la plaça on tothom va gaudir d'un temps pràcticament d'estiu. Exposicions, recital de poesia i dansa contemporània donen el sus a la nit de l'art de Son Cervera. Aquesta comparteix vesprada amb el Firó Nocturn. Aquesta fotografia és la primera fotografia de Son Cervera que tenim, o que jo conec almenys. És de antes de 1870, perquè el campanar no estava fet en aquesta foto, i el campanar el vam fer l'any 1870, dins aquesta fetge, perquè per mi va durar dos anys i el van tenir fet. Bé, aquesta nit de l'art m'encanta, m'encantaria que no acabés mai. I el que més m'agrada és que és com fer un tour. I jo he començat per lo de la poesia. I la poesia, te tinc que dir que el que més m'agrada és poder sentir un poeta que ell mateix ha escrit el seu poema i que ell mateix el te pugui llegir. Això ja és el més gros que me pugui passar. A cada banda del camí. La necessitat d'escriure un llibre en les crosses d'altres llibres. I l'observa en serena fredor, els ulls amb esmoquin i estadística econòmica, les paraules dels mil... He vingut a veure que és aquest espectacle de dansa, és dansa contemporània. Jo la veritat és que crec que la dansa contemporània és una desconeguda, està molt de moda, és difícil d'entendre i és difícil de practicar, però aquesta lot ho fa molt bé. I és molt agradable, sobretot l'espai de la Iglesia Nova és el més agradable que hi ha a Son Cervera i crec que és un bon lloc per dansar. Entre acte i acte, alguns aprofiten la benentesa per fer la seva festa. Però avui me fan la despedida de soltera perquè me cas a final de mes i han vingut a casa meva per sorpresa. Són de Son Cervera i m'han duit aquí perquè me vegi tothom en aquest dia que hi ha tanta gent per la plaça. Ja ho veureu. Però estimes que jo sé una cosa. Que vol dir? M'ho han conduït a les sales petites de baix, a veure aquest microteatre. La veritat és que, igual que l'altra mostra que ja vàrem fer, m'ho han encantat. Vull dir, a dins un espai molt reduït, està tan a prop dels actors, hi havia només dos actors, i la veritat és que ha estat entranyable i molt propera, s'obre. Opció 3. Està un nou just, perquè quan la comences a disfrutar s'ha acabada. Jo m'ha encantat, jo he vist ara la nau, el paper higiènic, i com se poden dir tantes coses, te poden fer pensar tant en tan poc temps, ha estat increïble. Esteu subconscient de tres, i és que agafes estat al·lucinatari. Roba fresca, aquesta de Manel, no és un gotent de les altres, perquè hi ha gent que passa les entrades, ja no en reparteixen pus, però és molt bo, són 15 minuts, molt divertits i fantàstics, fantàstics. Tenim un nou creador a la vila. I en quant a enguany la novetat aquesta de microteatre, doncs ho trobava molt divertit i està molt bé. Ja havia tingut altres experiències de microteatre en altres pobles i la veritat que demostra que la gent d'aquí de Son Cervera són molt creatius i que estan molt en onda. Una vegada realitzat el recorregut cultural, és temps de fer una aturada abans de seguir la festa. El que més m'ha agradat ha estat el menjar, que era molt bo. Que jo el que més m'agrada és un bon pepito amb una Coca-Cola. Hombre, de moment, les tapes. Al vespre, les tapes m'agrada molt. Aquí bona serà la combinació de la gent, és beure i menjar. Llevas això i m'apareix que... Una cosa muy divertida, ¿no?, para los jóvenes, ¿no?, que cada día, bueno, cada año, vamos haciendo que el pueblo se haga más grande y que con más ganas de fiesta. Esto sí es una monada, ¿me entiendes? Está a la mar de bien. Y lo pasamos bomba, ¿qué más queremos? Así es que salud y viva esa fira. I tornem en directe fins a Vinicius.